es fa saber que és que tot el personal als carrers que ve Terra Viva. Ja sí que sí. Molt bé, així no m'agrada més. Pepe el Male. Pepe el Male. Escolta, què portes a la mà? Això, la turuta. La turuta. Sí. I això és per a fer el ban. Per fer el bando. És molt habitual a Sia Relleu fer el ban. Sí. Com es fa? Bufar. Jo vull fer-te la competència. Ale, pita, a veure, així crec que n'hi ha una. Esta pa mi, a veurem, A veure. Pues si no pita. Yeah. Però així jo pensava que n'hi haurien agricultors o... N'hi ha un camió. Caram, anem al camp, a veure si allí trobem a més gent, eh? Sí. Va, anem, tu te penses que donar-me a mi una trompeta de plàstic? Jo veig ameles, però no hi ha ningú. Ara farem un bando que vingui. Està nevando així? Sí. Jo t'ajudaria. Sí, però quan no va, no pites. No va. Es fa saber que tots aquells que vulguin treballar així a lo meu, a Ramelders, que vinguen. Mira, per ahí ve uno. Que ven aquí pa que vens avui, no? Pues mira, portaré un serrutxet, unes estisores de podar i l'estraleta. Te puc ajudar? Sí. Això és així. Eixos d'ahí, tot això, pots tallar-ho. Eixa d'ahí també, i esta sí que és No, bonita. no, això no la talles, això no la No, talles. per què? Perquè és que si talles això, t'has deixat l'arbre sense faldes. Però, home, si està molesta ahí. No, no molesta ahir. És una finestra que li deixes a l'arbre. Bueno, això és des de la teva perspectiva, eh? Així en Relleu, la veritat és que es porgueu d'una manera molt rara, eh? Sí. Anem a veure oliveres, eh? Sí. Així tampoc n'hi ha ningú, eh? Farem un bando si amaneixen. Me dices a mi, a veure, provar? Res, fracassem. Es fa saber que estem assemant les oliveres i el que vulgui fer faena, que amaneix cap a caser. Ja estan venint els homes. Què passa, que si només veniu a treballar quan convoca l'algusil o què? Pues mire, tenim que buidar-les i deixar llevar-li tots les xuplons que té per dins i ja continuem el merescal i jo. Has dit el merescal? Sí. És això del merescal? Merescal és veterinari en valencià. A mi em ve de mon pare, que era el veterinari de Relleu. Els malnoms són molt comuns així també a Relleu? Sí, molt comuns. Ahir el meu amic li diuen el curro. Curro, que és Paco, no? No, no? uns gansos de temporada. D'ahir ve la paraula curro. No es destrobes els homes, ja anem nosaltres. Ara, nosaltres a on? Al poble, ha de fer alguna cosa. Ara farem un bando com vacantes del camp. Anem a almorzar. Almorzar? Claro, ja és hora. Convoque jo, Sí, vaig a veure, va. convoca. Ai, mare. Vale, jo ho convocaré. Sí? Sí. Es fa saber que tots els llauradors del camp que vinguin així al poble a almorzar, que és l'hora, que això és secret. Ale, anem, que és secret. Sí, O sigui que després venen tots. Va. Sí, ale. Caram, Pepe, no és per res. Tu tens experiència, però les noves generacions... Sí. Anem espentant, Van ahí a poquet a Però poquet, no està afinat com és. Vas a estar ahí, eh? Ja cal almorzar. Estic a les 6 del matí per ahir. Tu estàs dient-li a Pepe, però, amigo mío, vas a sol i a sombra, eh? A Home. les tota la una. Rafa m'ha dit que n'hi havia que almorzar. El almorzar, per l'agricultor significa, no sé, és un acte social, més social que el dinar completament. Amics de Relleu, moltíssimes gràcies per mostrar-nos en Terra Viva els vostres costums del poble, del camp i demostrar que jo, Pepe, no estic fet per a fer bandos. A la pròxima... Mira.